El nostre paisatge és el vostre. Boscos, camins, rius, rieres i muntanyes. El nostre paisatge és també cadascun dels pobles i ciutats, cada llar, cada persona. Osona avança i nosaltres avancem al seu costat. 30 anys sumant, treballant perquè el territori sigui paisatge, perquè les persones esdevinguin veïns i les llars facin poble. Acompanyant cada ajuntament perquè junts formem una xarxa forta, humana i capaç, on cada osonenc i osonenca se sentin part d'aquest paisatge. Conscients d'on venim, del nostre passat únic i la nostra història, una història que cal tractar com el que és, una herència valuosa de la nostra terra. Cuidem i estimem Osona des dels punts més emblemàtics i solemnes fins als camins i senders que ens connecten. Arribem a cada nucli sumant esforços perquè tots disposin dels serveis que els calen. Som en cadascun dels petits actes que ens acosten i ens fan més grans. Som en el futur, que ja és aquí, en cada infant, en cada jove, en cada persona que escull casa nostra com casa seva. Busquem espais, obrim portes, fem d'Osona la casa de tots, tant pels que venen de passada com pels que decideixen clavar-hi les seves arrels. Som i serem al costat dels que ens necessiten, escoltant-los, acompanyant-los amb la mà sempre estesa, gestionant els recursos de tots i totes i fent-los arribar a cada llar perquè puguem gaudir-ne tal i com ens mereixem. Han estat 30 anys creixent amb el batec de la comarca. 30 anys acompanyant Osona, fent pinya, acostant les persones, teixint espais, dibuixant paisatges, transformant el territori. Consell Comarcal d'Osona. 30 anys transformant el territori al teu costat.